Hi ha una gran rotació en els moments de creixement econòmic i, en canvi, hi ha una marcada estabilitat, diguem-ne, o permanència en els moments de recessió. És la llei de l'oferta i la demanda. A partir del moment on tens molta oferta i llocs de treball, hi ha més rotació. Dos sectors que són cabdal a Andorra, que és el sector del comerç i el sector de l'hostaleria, on no és que hi ha rotació, és que no hi ha personal. Hi ha una rotació de personal molt gran, però el motiu principal són salaris i que el preu de la vivenda aquí a Andorra està completament desorbitat. Realment es fa molt feixut poder viure i treballar dignament aquí en aquest país. La meitat de lo que guanyo se'n va per al lloguer. De mi sueldo, el 50. Gairebé el 50-60%. Anem pujant el salari mínim, però segurament alguns costos bàsics, com pot ser l'accés a l'habitatge, etc., també s'apugen. I això fa que al final els salaris que s'ofereixen a Andorra perdin competitivitat. El marc normatiu a Andorra és una mica és més rígid que en altres països, perquè va vinculat a la immigració, no? Sempre se'ns ha dit, home, és per evitar precaritzar el mercat intern, és a dir, que hi hagi persones buscant feina a Andorra, no? I que les empreses les vagin a buscar fora perquè poden contractar més barat a fora. No? Però jo entenc que en aquests moments en què el que falta és personal, el risc de precarització no hi és. Jo crec que és un bon moment per segurament flexibilitzar una mica aquestes condicions, tots aquests requisits. La nostra obligació és preparar tota aquesta gent que està a l'atur per poder ocupar aquestes places que necessiten els empresaris andorrans. El que passa és que, clar, és molt més fàcil anar fora a buscar la mà d'obra barata i poder-la portar a aquest país. Al servei d'ocupació oferim un dels nostres serveis, és el servei de formació, que és gratuït per a totes les persones que estan inscrites al servei d'ocupació. Durant tot l'any 2020 es van fer un total de 85 formacions, de les que es van beneficiar 926 persones. No tinc dades d'inserció just després de realitzar una formació. Sí que nosaltres tenim constància de que les persones, algunes han trobat feina i unes altres no. Hi ha una part de la rotació que és natural i que és esperada, perquè la decisió la pren l'empresa, i després hi ha una altra part que és la part inesperada o la part voluntària de rotació, que és on l'empleat decideix marxar. Per tant, tenen costos diferents, l'esperada és un cost que ja ha assumit l'empresa i la voluntària és la que és més costosa. Els costos associats a la rotació poden representar entre un 90 i un 200% del salari del treballador que marxa, segons Syntec Consulting. La rotació el que erosiona és en qualitat i després és una despesa important, però despesa important per l'empresa, despesa important econòmica, però despesa també moral. Els empresaris ho viuen, no? Quan han format a una persona, quan aquella persona ha après les dinàmiques d'aquella empresa, aquesta cultura empresarial de què parlàvem, i aquella persona marxa, doncs és una mica un tornar a començar. El que hem de fer nosaltres és, independentment de la rotació que hi hagi, és ser capaços d'atraure i retenir el personal que vingui. Jo crec que és bo que hi hagi de tant en tant un canvi, però no tant. I a Andorra sí que és veritat que estem en un canvi, jo diria, quasi extrem, no? Una permanència total i absoluta tampoc és necessàriament bona, però encara és pitjor una rotació excessiva com la que estem vivint.